Ara estem a la segona parada dels assajos d'agricultura regenerativa i llavors us havia dit que aquell assaig era un assaig més a nivell científic, en les seves repeticions, tal, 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 i aquest és un assaig més on estem ara a nivell demostratiu. Què vol dir? Doncs que hi ha una part de la finca que està gestionada amb agricultura convencional i una altra que està gestionada amb agricultura regenerativa. Aquesta finca es va plantar doncs, l'any 2015, tota sencera, són quatre files d'estor i quatre files de golden, tota de dalt a baix, i ha sigut convencional tota ella fins al gener d'aquest any, que la meitat doncs, l'estem fent amb rege. I ara, si us, ara estem just amb aquest punt, veieu que aquí com unes ratlletes discontínues, veieu, més o menys? Molt bé, ara jo estic aquí, i ara si observeu la finca, me direu on esteu vosaltres i on estic jo, en quina part estic jo, a la rege o a la convencional? A veure, a veure. Ramon, on estic jo? Estàs a la... Jo, no, jo on estic? A la part... A la convencional. Jo estic a la convencional i vosaltres esteu a la part de rege o vos al revés? No, així, al revés. Al revés, i com ho sabeu això? Ei, molt bé, estava ensenyada, eh? Molt bé, no sé, exacte. L'herba clama el cel. A la part convencional hi hem passat a picar, doncs, sovintet, i a la part doncs, regenerativa no, no hi hem passat. De fet, les diferències de gestió d'una rege i d'una convencional les basem en la gestió de la flora, tant la del carrer com la de la sota, la fila dels arbres, la basem també en la gestió de les restes d'esporga i en la fertilització, d'acord? Amb la gestió de les restes d'esporga, no us en parlo, no sé si heu vist màquina ara, fa un moment, per tant, ja us ho han explicat, no? Hi ha maquinària que és capaç de picar les restes d'esporga i respectar la flora. I això és bàsic perquè ens permet doncs, que la coberta vegetal s'instal·li bé, creixi bé, ens incrementi també la fauna auxiliar i això doncs, ens faci estar doncs, a menys fitos. Sota la fila dels arbres, aquí hem aplicat dos sistemes de gestió de la flora. Volíem començar ja a sembrar trèvol aquí aquest any, però amb la sequera no ens hi hem vist amb cor, i ara doncs, a finals d'estiu doncs, ens ha semblat que ja més o menys podíem fer aquesta sembra. Per fer aquesta sembra hem triat un trèvol que és nan, el trèvol Pipolina, i per fer-ho, en primer lloc, hem preparat el llit de sembra, és a dir, no podem sembrar així directament amb el terra doncs, que està com molt compactat, sinó que és important fer-hi alguna labor de preparació. I en aquest cas han passat doncs, una fresadora vertical doncs, per això remoure una mica la terra. Després hem sembrat amb aquest carretó. Aquest carretó deixa anar la llavor per tota la seva base, d'acord? I són carretons que fan servir les empreses de jardineria per sembrar petites zones de gespa. Per tant, aquí fem com un mix d'agricultors jardiners. Ara podem fer el jardí de l'Eden aquí, no? Tenim aquí doncs, el carretonet, per en el qual doncs, anem lliurant, anem dipositant la llavor a la zona. Després fem un petit enterrat, una compactació lleugera, i després de sembrar s'ha doncs, de regar. Aquí, què passa? Aquí tenim rec per goteig, les mangueres de rec estan alçades, ja sé que en veieu unes de baix, ara us explico, estan alçades, els goters estan a distància de 75, i vam pensar, a veure si podem aconseguir regant a polsos, fent recs curts i sovint, això vol dir doncs, mitja hora regant, parant una hora i mitja hora regant, per intentar fer taca, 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 i tindre un continu de taca, de manera que ens arribi aigua a tot arreu. Què va passar? Vam aconseguir? No. Si els goters haguessin estat més propers, potser sí que haguéssim aconseguit fer aquesta taca, però no ho vam aconseguir. Aleshores, com que tampoc ploia, vam tirar dos mangueres de rec a la base doncs per mirar doncs, que hi hagués aigua i poder permetre que les llavors nasquessin. Si ara ens passegem, doncs veureu que han crescut coses que no són trèvol, però el trèvol ja comença també a apuntar, d'acord? El fem, com l'hem aplicat? Perquè la fertilització, fem diferent també la fertilització, a la part de rege utilitzem doncs, material d'origen orgànic, mentre que a la convencional doncs, fem fertirrigació, per tant mineral, i llavors apliquem el fem compostat doncs, amb una escampadora de fems, com podeu veure aquí la imatge. Hem fet mesures d'aquí, tant de la part de convencional com la de rege. I què mesurem aquí? Hem fet anàlisis de sòls
per veure com partim, quin és el nostre punt de partida, anàlisis que repetirem al final de l'assaig, cap allà al 2025, per veure si hem canviat alguna cosa. Mirarem doncs, l'estat nutricional de la planta amb anàlisis foliars, fem mostrejos de biodiversitat per caracteritzar bé doncs, tant la flora com la fauna que hi ha, avaluem també el creixement de l'arbre i la seva collita, la producció, la incidència de plagues i malalties i finalment, quan acabem l'assaig, farem un balanç econòmic de què és el que ens ha costat un sistema i un altre. Els primers resultats d'aquest any, no esperem tindre massa resultats perquè gairebé encara no fa un any, però sí que hem començat a veure coses. I ens hem mirat la coberta. Vosaltres no heu fet cap mesura, però ja heu vist que la coberta era diferent. Això són mesures del mes de juliol. I què vam veure? Que la part convencional tenia molt sol nu, molt sol desherbat, perquè aquí la picadura la passem ben passada, a consciència. Hi havia molt sol desherbat. I en canvi a la regenerativa, com que hem deixat créixer l'herba, doncs l'herba ha anat ocupant el sol i fixeu-vos que tenim més herba a la part de rege que no pas a la convencional. Això doncs a ple estiu. Molt bé, tenim més herba, però donem més recursos per la fauna auxiliar. Hem mirat flors, i amb aquesta barra i el número de flors metre quadrat que tenim a la part de rege, i aquestes són flors metre quadrat a la de convencional. Com diria, no hace falta decir nada más. Ni tenim moltes, pràcticament no n'hi ha. Metre quadrat, 3.600. Sí. A veure, t'ho explico, perquè quan tu mires les flors, per exemple, del trèvol, que aquí n'hi havia molt, i això, aquest número és pel trèvol, cada flor que en diries tu d'un trèvol, en realitat és una inflorescència, són moltes flors. Aleshores, tu has de comptar el número de flors, perquè totes estan donant. Però, vaja, encara que no ho comptéssim així, estem aquí, són 3.600, vora 17. Comptis com ho comptis, la diferència és abismal. I ha de ser així perquè, fixeu-vos que tenim vegetació i tenim poqueta vegetació. Llavors, per força hi ha d'haver més flors. I la presència de més flors aquí s'ha traduït en més presència tant de sírfids, que recordeu que són depredadors de pugons, com d'abelles, d'acord? I hem tingut més abelles i més sírfids a la de rege que a la de convencional. De fet, a la de convencional no n'hem observat. No vol dir que no n'hi haguessin, no? Però observar-ne algunes hauríem d'haver estat, què sé jo, doncs 4, 5, 7, 10 hores per veure sol un mitjo. Doncs aquí, amb el temps que vam estar de mostreig, n'hi vam veure a la part de rege, al voltant més o menys uns 15 individus per hora i metre quadrat, mentre que la part convencional no en vam veure. Vam mirar collita i, de moment, la collita es manté molt semblant tant en una zona com en una altra. Per tant, aquest primer any que tot just hem començat, sí que hem vist aquests canvis amb la gestió de la flora del carrer, ens està millorant la cobertura de la flora, per tant, tenim més diversitat i més flors que ens ha permès atreure a més fauna auxiliar sense que la collita se'n vagi perjudicada. Aquest assaig l'anirem seguint fins ara com a mínim el que us deia el 2025 per veure si el que hem observat aquest any ho veiem al llarg dels anys i, per, òbviament, doncs, per tindre doncs, unes conclusions ja molt més robustes. D'acord?